El sindicat d'estudiants ha fet una crida a la mobilització en la jornada de vaga convocada per dia 10 de maig contra la sentència del cas La Manada. Els estudiants han anunciat avui una ronda de visites per instituts i universitats i explicar els motius de la seva protesta. Ja hi ha concentracions confirmades a 11 comunitats autònomes. Mentrestant, el ministre de Justícia, Rafael Català, s'ha reafirmat en una entrevista al diari El País en les polèmiques declaracions d'ahir contra el jutge que va demanar la absolució dels 5 condemnats. L'oposició l'acusa d'intentar desviar l'atenció. Lo que le pedimos al ministro de Justicia es que no sea torpe. Le pedimos al ministro de Justicia que si tiene alguna acusación particular, personal que hacer sobre el magistrado, pues que aclare a qué se refiere. Y si no, lo mejor es estar callado. Hay algunos que quieren poner el foco en la dureza del Código Penal o en determinados jueces. Nosotros ya hemos dicho que ese voto particular nos parece repugnante y que habla muy mal de algunos sectores de la judicatura que no se merece la sociedad española. Pero nosotros no vamos a entrar en ningún cambio de foco.